comencem a aprendre una mica més què són aquests 5 projectes per valorar-los i per baixar una miqueta més a fons en què són. Comencem amb en Jordi, d'Aditio App. Doncs nosaltres intentem justament fer una aportació en aquesta línia, no? Intentem ajudar els docents a entendre les carències a nivell cultural que hi pot haver dins un grup classe o dins un determinat subgrup dins el grup i posteriorment suggerir-li activitats de la seva matèria que tinguin una alta càrrega cultural. Anem amb en Fèlix Colomer, Show Affinity. Solucionaria un dels grans problemes de per què no anem al teatre, que és que no sabem què anar a veure. Anem a l'Oriol Escursell, en ILAC. Principalment, com que el projecte neix al punt de que hi ha 12 comarques que no tenen cap teatre. Això ja per si ja és un buit territorial que és molt gran. I per això proposem aquest projecte, no? Perquè qualsevol municipi de tot el territori pugui acollir qualsevol peça escènica. Xavier Granada, MyStage. MyStage el que vol és acostar i transformar la relació entre el que són els artistes i els programadors culturals per ajudar a augmentar la diversitat cultural arreu del territori i també acostar-lo al públic. Acabem amb l'Arcadi Poc. Nosaltres creiem que també res és el mateix abans o després un acte creatiu, no? I és la creativitat també pot esdevenir un marc per generar més interconnexions humanes, no?